Què passa, gent del món? Mare meua, m'ha que vos agradar l'anterior vídeo. La veritat és que ha sigut el millor vídeo del canal fins al moment. Ha tingut una repercussió grandíssima, l'han vist mils i mils i mils de persones. Vos haveu subscrit una quantitat grandíssima de seguidors i jo sé que vos agraden els vídeos d'esta classe. Aixina que avui aneu a tindre un altre. Però esta vegada vos vaig a parlar de quins han sigut els majors catalanistes de València. O siga, les persones que més han afavorit el catalanisme en València. Perquè moltes vegades sentim parlar de certs personatges, certes persones que són a lo millor cantants o figures polítiques o gent del món de la cultura o de la llengua, però no tenim ni idea de qui són. Per això, en este vídeo lo que he fet és definir quines han sigut les persones que més han influenciat a favor del catalanisme en València, depenent de la repercussió que les seues accions han tingut en la societat valenciana en general. En este top només van haver valencians, perquè encara que han influït molt al catalanisme gent d'altres comunitats autònomes o d'altres llocs d'Europa, en esta llista, com tracta de valencians, només he volgut ficar a gent de València. Però sobretot, abans de començar el vídeo, recordar-vos de que doneu-li un bon like, compartiu-lo tant com l'anterior i molt més, compartiu-lo per tots els llocs, compartiu-lo per Facebook, compartiu-lo per Twitter, compartiu-lo per YouTube, compartiu-lo per WhatsApp, compartiu-lo per lo que vulgueu, perquè este vídeo, la veritat, estaria molt bé que aplegara a molta gent i sobretot si vos agraden estos vídeos del canal, pues subscriu-vos, així baix i deixeu un bon comentari respecte al vídeo, així, i sobretot doneu-li a la campaneta de les notificacions de YouTube, perquè així quan pugem vídeo vos avisarà de que hem pujat vídeo i el podreu veure en el mateix moment. Així que sense més dilació, mam, prenim el vídeo. Es comencem fort i no espera més. Com ja sabeu, este és un top de 10 llocs i en el 10è lloc tenim a Ovidi Montllor. Parla perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Ovidi Montllor fon un cantant i actor de cine d'Alcoi que traslladà les tesis pancatalanistes al món de la música. Potser siga una de les més, si no la més, destacable figura del pancatalanisme musical. Se'l considera la persona que més desprestigia i humilla a la cultura valenciana dins de l'àmbit musical. Rebé l'alta distinció de la Generalitat Valenciana en 1994, durant l'època de Joan Lerma, del que també anem a parlar en este top. També rebé la medalla d'or d'Alcoi per la seva trajectòria musical, i molts municipis de govern catalanista li han dedicat carrers i places. Així que no és estrany trobar el carrer d'Ovidi Montllor. Ell afirmava que era un català d'Alcoi i que en la seua senyera no hi havia blau, una frase que s'ha tornat famosíssima entre els pancatalanistes, fent referència a la catalanitat dels valencians i a la quatribarrada catalana. També aplega a afirmar que a qui no li agradara parlar en català és que tampoc li agradava pensar ni deixar que els demés pensaren. En esta frase, hi ha gent a qui no li agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent que no els agrada que s'escriga, se parle o se pense. Com diguent, si no eres catalanista com jo, eres un tirà, un dictador i un opressor. I encara que l'Ajuntament d'Alcoi declara l'any 2015 com a any d'Ovidi Montllor i crear una ruta cultural dedicada a ell, la seva figura encara és molt desconeguda per al gran públic, ja que només és recordat pels grups culturals catalanistes. Número 9. Eliseu Climent. Els diners. Països que perguérem la guerra, Catalunya, València, Balears. Polític valencià i potser el major propulsor de la propaganda catalanista. Cofundador d'Acció Cultural del País Valencià i des de 1999 el seu president. Entitat àmpliament subvencionada per la Generalitat de Catalunya, l'Òmnium Cultural de Catalunya i entitats bancàries catalanes com la Caixa o Caixa Catalunya. Dedica a promocionar la propaganda catalanista en València. Eliseu Climent fon el responsable de que l'entitat instal·lara multitud de repetidors de televisió per tota la comunitat valenciana per a que se poguera veure TV3, la televisió catalana. Fundà l'editorial 3 i 4 i moltes revistes, aconseguint un autèntic imperi mediàtic. Tot financiat des de Catalunya, recordem. També fundà una cadena de televisió, InfoTV, que acabà siguent una productora. Ha rebut diversos premis dins de l'àmbit catalanista. Fon premiat per la Generalitat de Catalunya en 1983 en el Premi de la Creu de Sant Jordi. A que no sabeu per què? Per promocionar la cultura catalana entre els valencians. I en l'any 2010 fon imputat per corrupció en el cas Pretoria. Ara ve uno que ha donat molt que parlar. En el número 8... Pere Fuset Tortosa. L'alcohol, el consumo el responsable de la pirotècnia, n'hi ha que saber que s'estan jugant en foc. Polític valencià i principal protagonista dels intents de politització de les falles de València. Ell era un antic valencianista, formava part de les joventuts del GAP, el grup d'acció valencianista,
i l'any 2005 canvià completament d'ideologia i s'unia a les joventuts del Bloc, el Bloc Nacionalista Valencià, de marcadíssim caràcter catalanista i antifaller, que en el futur se convertiria en la Coalició Compromís, promotora del moviment Intifalla, que buscava el control polític de les falles. Quines coses, demanaven lo contrari però després era lo que buscaven. Després de la victòria del seu partit en les eleccions de 2015, fou nombrat president de la Junta Central Fallera, on es començaria el seu moviment per catalanitzar i polititzar les falles. Des de llavors han ocorregut moltes mogudes, i les més destacables són la prohibició il·legal de les normes del Puig en els llibrets de falla, baix pena d'expulsió dels concursos fallers, l'intent de control dels processos democràtics de les falles de València, o la publicació d'una enquesta ideològica al món faller, per a conèixer les intencions polítiques, culturals i hasta religioses del món faller respecte al govern valencià i actual en conseqüència, o siga buscant amics i enemics. Tot això fa que el món faller demanara la seva expulsió, ja que les falles són l'escaparat de València per a més d'un milió de turistes. Número 7. Pere Maria Orts, escritor i acadèmic de la ABL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, especialitzat en heràldica. A part de formar part de dita acadèmia, que és la major institució catalanista de València, escrigué el llibre La Senyera del País Valencià en 1977. En ell afirmava que la real senyera valenciana, en franja blava, les seues barres, la seua corona, no era la verdadera bandera de València, sinó que era part d'una manipulació deguda a una conspiració blavera. Tot és un complot! I deia que la verdadera bandera de València era el penó de la conquesta, un estàndard del segle XV que se supon que representava la catalanitat de València. La documentació històrica demostra tot lo contrari. El penó de la conquesta mai fou bandera de València, i la real senyera té una documentació historiogràfica enorme. I encara que crea un fals conflicte de banderes, seguit avui en dia pel pancatalanisme, li otorgaren multitud de premis. Número 6. Así un que a lo millor molts no s'esperàveu. Francisco Camps. Semana una mentira nueva, que además se contradice con la mentira de la semana anterior. Un dels principals membres de la política valenciana i siguent conseller de Cultura en l'any 1998, forma part del grup que pactà i creà la ABL. És més, ell fou l'encarregat de constituir-la, entregant quasi tots els llocs, 17 de 21, a renombrats catalanistes governats des de l'Institut d'Estudis Catalans. I fou el propi Camps, siguent ja president de la Generalitat Valenciana, qui blindà a l'Acadèmia en l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana en l'any 2006, assegurant el futur del major ent catalanista de València. Número 5. Manuel Sánchez Guarner. Filòleg i historiador valencianista que ara renegant progressivament del valencianisme a favor del catalanisme. En les seues obres aplegar, a manipular o inclús ocultar fets i documents històrics que contradien les tesis catalanistes. En la seva obra més publicada, La llengua dels valencians, tergiversà l'occitanisme per a afirmar que el valencià era un dialecte del català, però no de l'occità, que incomprensiblement escapava a aquesta afirmació a pesar de que és més paregut al català que el català al valencià. Inclús en un dels seus articles aplegà a borrar intencionalment una frase de la Bíblia valenciana de Bonifaci Ferrer, una quedilla de llengua llatina en la nostra valenciana, per a intentar fer creure que aquesta frase no existia. Número 4. Ciprià Siscar Casaban. Advocat i polític, ell fou el principal introductor de l'educació en català en València. Eliminà en 1983, quan se convertia en conseller de Cultura, les, fins a aquest moment oficials, normes del Puig, les normes d'escriptura del valencià constituïdes per la Societat Valenciana i protegides per l'Estatut d'Autonomia, i reintroduí les bases de Castelló d'origen català. Posteriorment, aprovà la llei d'ús i ensenyament del valencià, que obligava tots els xiquets a deprendre-les. Número 3. Joan Lerma i Blasco. Polític i primer president de la Generalitat Valenciana en 1982. El seu paper en este top és més indirecte, però sumament important, ja que fou durant les seues legislatures quan s'obrí el camí cap al catalanisme en València. Baix els seus mandats prosperaren multitud d'iniciatives per al catalanisme, protegir i premiar a desenes de catalanistes de tots els àmbits, i fou gràcies a les seues polítiques que prosperaren accions procatalanistes en els anys següents. Número 2. Josep Lluís Albinyana. Jutge valencià i president del Consell Preautonòmic en 1978, l'autodenominat Consell del País Valencià.
fon un dels principals impulsors del catalanisme. Entre els seus deures estava la creació de la futura autonomia valenciana, per a la que, entre altres, lluità per la denominació catalanista del territori front a l'històrica del Regne de València, fomentar la creació i protecció de futures persones clau del catalanisme valencià. O una de les més significatives, intentar canviar la bandera històrica de València, la Real Senyera, per una invenció de base catalana sense cap tradició històrica mínima. La seva gestió fou tan mala que resultà en mesos d'altercats urbans, vamos, pelees en lo carrer, que incloeren l'incendi de la bandera preautonòmica en l'Ajuntament de València. I per fi, apleguem al més gran de tots, la persona que més ha influenciat a favor del catalanisme en València. Gràcies a aquesta persona, tots els que hem mentat li ho deuen tot. Bàsicament, sense aquesta persona no haguera hagut tant de catalanisme o directament no haguera hagut. És una figura tan important que pràcticament inventà el catalanisme. Estem parlant del número 1, Joan Fuster. Els llibres polítics que jo haig escrit, que he escrit... Acabem este top per tot lo gran. Així tenim no només a la persona que més fomenta el catalanisme en València, sinó possiblement al major defensor del catalanisme del món. Joan Fuster naixqué en Sueca. Fon membre de Falange Espanyola des de la seva joventut, el partit de Francisco Franco. Sí, el dictador. Després se torna escritor i un complet antifranquista. Se considera la seva principal obra, Nosaltres els valencians, com la Bíblia del catalanisme, ja que fon el principal punt d'inflexió per a tota una generació. En ella fundà les bases del pancatalanisme modern, com són la denominació de països catalans i l'independència de Catalunya, l'idea de que el valencià és un dialecte del català, que la Real Senyera no és la bandera de tots els valencians, i en definitiva, la catalanització de tota València. La veritat és que la figura de Fuster aplega a donar molta por. Entre els fundaments que segueixen les seues obres destaquen un profund racisme basat en la llengua, discriminacions basades en la cultura i despreci cap a tot lo relacionat en la cultura valenciana. Aixina, per exemple, sabem que Joan Fuster odiava la paella per, segons ell, ser un menjar de pobres, considerava prostitutes a les falleres, volia fer una segregació racial entre els valencians, entre els que supostament eren descendents de catalans i els que supostament eren descendents de castellans, basant-se únicament en la llengua que parlaven i que no n'hi haguera mescla de les dos. Com me recorda tot això a l'Alemanya dels anys 30? I parlava de València com la terra més lletja del món. Cal destacar la pèssima qualitat de les seues obres historiogràfiques, en les que, com totes les que li seguiren, no mencionen centenars de fets i documents històrics i manipulen deliberadament l'història. Vos he dit que fundà el catalanisme modern, i avui en dia és una de les figures del catalanisme més homenatgeades, si no la que més. Inclús avui en dia ha sigut nomenat fill predilecte de Sueca, a pesar de que era un municipi al que també odiava. I en això acabem este top. En fi, vos ha agradat el vídeo? Tu qui creus que hauria d'haver estat en esta llista? Jo els he posat en este ordre, però tu en quin ordre els hauries posat? Deixa-ho tot en els comentaris. Compartis la teua opinió i compartis este vídeo en les demés persones del teu voltant. Dóna-li un bon like, ja que este vídeo, com tots, recaba molta informació i te la desglossa perquè tu pugues entendre-la molt bé. Recorda donar-li a la campaneta de les notificacions de YouTube per a estar atent a pròxims vídeos que se van a pujar en el canal i d'ací poquet tindreu un nou vídeo. Però sobretot, no te baixes del món!